El que tendría que hacer el Ajuntament és intentar ordenar, perquè no és que jo demane, l'altra demana i al final, per exemple, en el meu barri se concentren en una muntonada de verbenes i clar, la gent diu, bueno, una val, però és que tinc 5 al voltant i no pot ser, i és perquè l'Ajuntament ha donat 5 llicències. Si l'Ajuntament diguera no... Sí, de fet, el que deia la proposta, jo crec que una de les propostes millor políticament més viables, no?, i visibles seria la de dir, bueno, a veure, el tema de les festes i concretament el tema de les falles, la idea era d'alguna manera que s'articulara algun tipus de fòrum de participació ciutadana per a que, diguem-ne, que ahir estiguin representades, mira, doncs això, els fallers, pressupost, les associacions de veïns, els comerciants, doncs això... També associacions juvenils, en fi, els artistes fallers, tots aquells que tenen alguna cosa a dir en la festa i que els afecta d'una manera o d'una altra, no? Com a espectadors, com a participants, etc. I que diguem que aquest fòrum no funciona només durant les falles, sinó que funciona durant tot l'any per a, diguem de manera similar a lo que com funcionen altres fòrums de participació ciutadana o altres mecanismes de participació ciutadana, este relacionat amb un fet festiu que va més enllà de la pròpia festa. Els falleros sustenten la festa, però la treballen, se deixen la pasta i n'hi ha 4 que se fan rics aquesta setmana, no? O sigui que... Clar, que és una vella reivindicació fallera, d'altra banda, no? El que passa és que, clar, com al mateix temps l'Ajuntament dona una subvenció econòmica, això és un benefici per a ells, però precisament per això ara la festa és més pública que mai, perquè rep un 25% del monument de il·luminació, subvencions a la compra de casa. La festa ara és més pública que mai. Per tant, si és més pública, més raó per a que tots tinguem alguna cosa a dir sobre la festa, no? No només els fallers, perquè és la fiesta i la patrimonialització i intentar que n'hi esca també que se senten altres veus. L'única forma d'evitar enfrontaments com el de l'any passat o problemes molt greus, com l'accident d'Escàrrega de l'any passat, de la pirotècnia. Clar, nosaltres hem insistit mesures de seguretat i aquestes coses que n'hi ha una implicació i que n'hi ha que se faci alguna cosa, perquè si no el que tu dius se va deixant, perquè també l'Ajuntament, el Montfaller, no el vas a tocar perquè... No vol generar polèmiques, però el problema és que jo que exercir un paper, diguem, moderador o d'àrbitre... És còmplice, no? Sí, o toca sinibis, no? Sinibis, no? I el fet de poder d'alguna manera reconvertir la ciutat fallera a banda d'un espai per a la producció, etc., un espai que hem de donar-li el reconeixement patrimonial, no? Perquè clar, és un patrimoni molt singular de València, el poder veure la ciutat fallera, els tallers, el poder seguir durant tot un any des de començar una falla. Això se podria explotar patrimonial i turísticament molt més, i a més, com ha comentat inclús algun company nostre de la universitat, poder-lo conjuminar això amb una mena de lo que se diuen districtes culturals, de que s'ajunte la reivindicació del patrimoni, l'explotació turística, amb una sèrie d'activitats dels propis artistes adreçades no només a falles, sinó, per exemple, a construcció de decorats, a investigació en nous materials, carrosses, tot el que produeixen per a l'estranger, coses per al Carnaval de Nova Orleans, i d'alguna manera tot això juntar-lo, totes aquestes dimensions, perquè aquesta nova organització és d'un caràcter molt més modern, mentre que el que tenen ara és una cosa que s'ha quedat ahí totalment desfasada. I recuperar la vessant més cultural de les falles i la llengua, l'ús de la llengua en tot l'àmbit fallero i sobretot el riure's de nosaltres però d'una manera més cultural, això ho he tractat també. Home, nosaltres sí que... Nosaltres, pel que deia el de la patrimonialització, és que últimament hi ha un discurs molt economicista de les falles, un discurs que intenta legitimar les falles i la festa pels ingressos que genera.
el volum econòmic que genera pues, no sols en l'hostaleria, sinó pues, per exemple en les falles, en la indumentària, en la música, en les flors, tots els sectors que hi ha al voltant. No? I uns valors que són neoliberals en la distància. No? Però en fi, nosaltres el que pensem un poc, si vols traslladant-ho, pues, que caldria aplicar uns criteris d'excepcionalitat cultural, el valor que té la festa és aquest valor cultural associat, valor patrimonial, de la tradició, que també es pot explotar turísticament o que també es pot explotar com a recurs econòmic, però vull dir, conscients que aquest és el valor que té, no? I no simplement els diners que genera i els diners que mou. I per lo que has comentat tu de lo de el valor cultural, a veure, ahí m'agradaria fer una reflexió que potser és més autocrítica, no? Que és que jo crec que des del món de l'esquerra en general pues hi ha hagut poca implicació. Abandono. Poca implicació, abandono. Quan no fugida de bandada davant del perill faller, perquè se veia com un perill o com una cosa que te van a contaminar. No, bueno, és com algo alié i ja està. Però que precisament l'esquerra està sempre vinculada al món cultural i si l'esquerra abandona el món fallero és món cultural clar, es queda sense una de les pates, no?